5 de la tarda, estem a Celerina, hem decidit pujar fins a dalt de tot. Hem agafat l'splitboard i hem pujat fins aquí. I ara toca disfrutar de la baixadeta. Ja s'està fent fosc. Bueno, ara aprofita. Bueno, aquesta setmana estic a Crans Montana, estic aquí entrenant juntament amb els suïssos, on han construït una piràmide. És bàsicament una imitació del halfpipe, està fet igual que el pipe amb aquesta màquina, i on la recepció és en un airbag que ara l'inflarem, i l'objectiu és doncs entrenar i treballar amb elements sense el risc de caure en el coping, elements que després faré en el pipe. Bona sessió, però ara toca fer un halfpipe. Bueno, ja estic a l'Ax, supercontenta de tornar a estar per aquí, la veritat. I bueno, el pipe ja el tenen pràcticament a punt. No sé si es veu bé, però... aquí el tenim i tenen previst obrir-lo abans que s'acabi l'any perquè puguem començar a entrenar. Així que, bueno, de moment, disfrutar de l'snowboard, disfrutar i aprofitar que tenen tota l'estació oberta, i un snowpark que està super divertit i és una passada.